ciutat hi ha finestres tan tancades i gent cal caminar. Sols veu les seues cames i dobles el teu pas. La pressa et guanya i has fet tard. No és res tan important. El món avui continuarà rodant i el mar que ens veu de lluny i jo faig força per quedar-me amb tu, que em dones tot, amb tu, que em dones tot, amb tu. Benvinguts a sa casa, perquè en definitiva és a casa. I volen que passen sense vergonya i sense prejudicis. Esta nit anem a explicar-los com serà la nova televisió valenciana. Tenim previstos molts canvis i aquests canvis començaran a veure-los just quan acabi este programa especial. Tenim darrere 24 anys d'experiència i història i ara encetem amb memòria nova etapa. Comencem nova temporada i no una qualsevol. Ens agradaria que confien en nosaltres i que continuen convidant-nos a sa casa a partir d'ara. I que si tenien dubtes, tornen a fer-ho. Al cap i a la fi és el que toca. Vostès són els autèntics propietaris d'esta televisió. És l'única tele on realment manen. Així que prenguen consciència i siguen exigents. Toca fer-ho. Nosaltres anem a fer-ho. Estan en la seva televisió i de veritat que estem disposats a que troben ací tot el que esperen. Com tots vostès saben, hi ha hagut molts canvis. Han passat moltes coses en esta casa. Per tant, confiem que no la trobem massa rebolicada. Nosaltres mateixos som els principals interessats en sentir-nos còmodes, en sentir-nos feliços, en definitiva. Com saben també, quan acabi este programa, haurem canviat de cara, però tot això no tindria sentit si no es feren més canvis encara, perquè l'essència, el cor i l'ànima d'una televisió està en la informació. I no destrosses el que em queda del record, no meu destrosses, que feres prou tirant al fem aquell paisatge després del temps que junts passarem, després de tantes animalades. No hi ha manera de desconnectar de tot el que passa. En realitat és una obligació, però, que faig amb gust, perquè d'ací a unes hores no res comença a treballar. Prenguen nota, perquè de nou és la nova tertúlia de Televisió Valenciana. I es poden imaginar, no volem que se'ls escape res de l'actualitat. Volem parlar de tot allò que els preocupa i que els interessa. El debat polític, de temes econòmics, de les grans xifres, però com no també de l'economia domèstica, dels temes del món de la cultura, de les polèmiques socials, de les noves tecnologies. En definitiva, de tot el que passa ací, a casa, més prop, però també més lluny. I no volem que se'ns escape ni un protagonista de l'actualitat. Volem que tots estiguen a la taula de nou per a preguntar-los obertament de tot. Ho intentarem i estem convençuts que si ens acompanyen ho podrem aconseguir i que, a més, ho passarem molt bé. Estem treballant per a que si volen acompanyar-los de bon matí fins que se'n vagin a dormir. Volem fer de tot, magazins d'actualitat, programes de divulgació, promoció de la llengua, la cultura, concursos, programes per als més menuts. Per nosaltres no quedarà. Ja veuen que tenim de tot. Ah, i per aclamació popular, torna l'Alqueria Blanca. Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una... Sí, que tornem, que ja sabem que estaven esperant-nos amb candeletes. I preparen-se, perquè la nova temporada amaga noves sorpreses. Arribem als anys 70, i en la vida dels Falcó i dels Pedreguer arriben nous personatges, sobretot un que farà que parlar. Es esperen noves trames, noves intrigues, amb el mateix esperit de sempre, el regust de tornar al poble, de recordar temps passats, buscar les arrels comunes i, sobretot, identificar-nos amb la vida dels personatges. No es podeu imaginar quant agraïm el seu suport, perquè el nostre èxit és un baló d'oxigen per a l'audiovisual valencià, un sector que dona feina a centenars de professionals. A més, que estem desitjant tornar, no, Dora? Ui, i tant que sí. Ben pronte ens retrobem en l'Alqueria Blanca.
m'agradaria que fos objectiva, que fos molt professional i que estiguera arrelada als problemes de la gent. Que no fora lo que uns volen i que fora una miqueta més esplaya. Fresca, divertida. Me gustaría que fuera actual, con muchas novedades. ¿Qué más? Algo mía. Para niños. Para niños. Y nada, con una imagen fresca, juvenil. Que canvié la política dels informatius. Con un poco las noticias que hay del día a día, verídicas, por supuesto. He metís pel·lícules en valencià, per exemple. Sí, mira. Y series, pero más películas. Que no siguen del oeste. Sí, que totes són de l'oest. Que és la nostra. I a tots els dies, a l'hora que m'apareix, la veig llevant. Passa l'hivern i no aconseguisc esborrar del record alguns dels moments especials que vam viure durant els 2 mesos i els 21 dies que vàrem menjar-nos el món, tu i jo. Tenim una cosa que no té ningú. Quina tele els informarà de les coses que passen a Elx, al Puig, a Vinaròs? Això comporta ser rigorosos i complir amb el nostre compromís. Han de parlar tots, i de tots els llocs i de tots els colors. I si no ho complim, no canvien de televisió, reclamen, els ho fan saber, protesten i demanen. I també parlarem de futbol, que tenim 4 equips en primera, i de bàsquet, de pilota, de tennis. Esports i d'altres coses també, no? Dic jo. Esta cadira que veuen estarà buida, però espere un convidat. Pront ho veuran en Nou Confidencial. Volem acostar-los la vida de valencians que han arribat a ser un referent. Gent que ha destacat en el món de la política, dels negocis, de la cultura, de la gastronomia, de l'art, i volem mostrar-los com són a peu de carrer. En definitiva, el que volem és despullar el personatge i quedar-nos en la persona, saber com i per què han arribat tan lluny. Així que no ho obliden. Els esperen Nou Confidencial. Si n'hi ha cultura, es la televisión la que nos tiene que donar la cultura. Entonces yo creo que la televisión es la vida. Y si la televisión se prende deberes, pues tiene que ser la vida. La vida de tots ha d'estar reflejada en la televisió. Que ningú estiga exclòs de la televisió pública valenciana. Que siga en valencià, que siga de qualitat, i també un desig és que se resolga adecuadament el conflicte entre els treballadors i les treballadores. Que sea pública. Y eso quiere decir que la información y los informativos sean plurales e independientes. Porque yo creo que esa es la condición imprescindible para que tenga credibilidad. Per a voldre la pilota el que la volem, no? I tant s'identifiquem en ella, tenim que ficar-la on toca, no? I retransmetre partits en directe. Una televisió eminentment pública que no privatitzara els seus continguts, que preservara la identitat del poble valencià en la seva llengua, en la seva cultura. La gent necessita passar-se-ho bé. Llavors, podríem fer una televisió que fos sensible a l'educació i a la cultura i que no fos avorrida? Enguany, els esports venen forts. Tenim primeres espases en quasi totes les disciplines. Per exemple, Gica Crayoveanu, de segur que saben qui és, veritat, un mite al Madrigal i un crack en el piquet. Gica, tu quan jugues a futbol, després dels partits, de segur que escoltaves la taula de Radio 9. Claro que sí, León, para ver cómo rajabais de nosotros. ¿Por qué lo preguntas? Te ho dic perquè enguany, a banda, la taula també es podrà veure per la tele. O sea, verla y escucharla al mismo tiempo. Això és. Tu dilluns te'n vens a la televisió i assentem a tot el món al voltant de la taula. I se podrà escoltar per la ràdio i veure's per televisió. Arranquem a les 11 de la nit i tenim per davant 2 hores de protagonistes, de polèmica, de notícies i al remat. Després de molts anys escoltant-los, anem a posar-li cara a la gent de la ràdio. Sí, sí, després de 15 anys fent la taula esportiva a la ràdio, ara, eixim per la tele, ens haurem de mudar. Adeu a la nostra intimitat.
Ai, mare. Un moment, que Maria José i jo també estarem per a descobrir l'altra cara dels nostres futbolistes. I preguntarem cada dilluns a un protagonista tot i de tot. Serà en una entrevista íntima i personal. I tot aquell qui vulgui podrà participar. Ja vos contarem com. Però no sols tenim futbol, no, Nacho? Sí, perquè anem a ser la televisió del València Bàsquet. Apunta, dia i hora, dissabte a les 7 de la vesprada des de la Fonteta, perquè el bàsquet i Televisió Valenciana volen fer dels partits del nostre equip un verdadero espectacle. Apunta't. Que lo hagan más deportivo y más ameno para la gente joven. Ay, la Alquería, que torne la Alquería. Que no se centren solo en el Valencia, también está el Villarreal. Lo digo porque aviso navegantes. Tira para casa, no? Perquè estava molt bé, els diumenges era el més entretingut que fer en la tele, parlar en la nostra llengua, ens recordava molt l'època d'antes. Les festes no cal dir-ho, que les tragueu totes, de tots els pobles. I si ho fan nou i m'agrada, doncs més encara. Lo que echo de menos es películas de la nuestra época. Con menos publicidad. Que les fan massa violentes. Eso sí, porque no podemos aguantar una película hasta el final. Por la mañana que hay que levantarse es difícil. O sea, que no fuera un partidista, que fuera igual para todos. Que no tenga tendencia de según quién mana. Vivim la realitat en primera persona, sabem el que són els expedients de regulació d'ocupació i els efectes de la crisi, l'atur, els desnonaments, les conseqüències de les preferents i no volem oblidar ningú. En esta nova etapa continuem amb els formats que han anat consolidant-se, que s'han ocupat dels problemes de la gent. Buscarem solucions i, com no, ens ho qüestionarem tot. Cualquier televisión pública, sea nacional o autonómica o local, ha de procurar desarrollar la inteligencia de las personas. Y la inteligencia de las personas se puede desarrollar también, por supuesto, entreteniendo. Soy cocinero y soy padre, ¿no? Entonces, ¿qué me gusta? Un repertorio infantil en valenciano. Televisió valenciana, si no estiguera, n'hi hauria que inventar-la per a defendre la nostra llengua, per a defendre les nostres tradicions, per a defendre la nostra cultura i per a defendre, sobretot, aquests fets diferencials de que tan orgullosos som els valencians. Molta vida i que siga el canal més vist per als valencians, perquè això voldrà dir que se fan les coses molt ben fetes. Que fuera per a tots i que fuera un bon servei públic per a la comunitat. Me gusta ver las tradiciones que hay en cada pueblo, las fiestas también, ¿no? Lo que suceden o las fiestas que están en cada pueblo. Y algo que no quitaría, por supuesto, pues es el deporte. Ens resistim a quedar-nos parats. Volem i hem de fer alguna cosa per ajudar, per aportar el nostre gra d'arena a aquest complicadíssim camí que és ara per ara trobar faena. I amb aquesta vocació de servici públic ens mou, torna ocupat. Sí, torna ocupat amb humilitat i també amb expectatives rigoroses. I a més, esta tercera temporada del programa arranca amb novetats. Una d'elles és que Carles i jo abandonem el plató per tal d'estar a peu de carrer escoltant totes les seues inquietuds. I a més de buscar faena, que de fet continuarà sent el nostre motor, ajudarem els emprenedors a fer realitat el seu somni. Si vostè té una idea, vinga amb nosaltres. Com ho farem? Ben fàcil, amb un concurs per a emprenedors. Però és que, a més, volem donar-li la veu a totes aquestes persones, a tots aquests herois anònims que actuen en temps de crisi. Sí, a les persones solidàries que ajuden els altres quan la cosa ve mal donada. Parlarem amb ells i, com no, parlarem amb tots vostès. El que està desocupat, però també a qui ha trobat faena, a qui està formant-se, a qui vol o ha de fer les maletes. La factoria Ocupa't comença a treballar. Una televisió oberta, plural, que defensara el nostre territori, la nostra llengua, la nostra cultura i els nostres consums. Algo més divertit, algo més enrotllat,
algo més actual, no? Formar sobre la societat valenciana, la societat d'aquí i sobretot tirant per la meva branca, sobretot que informin sobre esports, que és molt important i que estem de moda. Té moltes possibilitats per a fer programes infantils i escolars des de les escoles públiques en valencià y de calidad que tenemos. Hoy en día vivimos todos muy independientes, entonces que quizá una televisión autonómica intente recuperar esta cercanía y como aunar o agrupar a la gente de su comunidad y ver cosas que son de interés para todos, yo creo que es muy bonito, que esto se debe fomentar. Ara que t'he donat la mà i encaixa suau com els estels en la nit, m'agradaria dibuixar una finestra per obrir el demà. Els reporters de Societat Anònima sempre ens pregunten com se'n socorren tantes històries després de 3 temporades. Nosaltres sempre responem que no és una qüestió de quantitat. El que passa és que hi ha moltes històries que ningú no conta mai des d'una altra perspectiva. Estarem a favor i en contra de tot. Ens riurem de tot i de nosaltres mateixa. Serem un poquet canalles amb la realitat i, com sempre, no ens farà por cap assumpte, perquè no sabem fer-ho d'una altra manera. No li tindrem por a cap assumpte. I és que en Societat Anònima ens agrada qüestionar-nos com a ciutadans. Les preguntes clàssiques sempre se'ns queden curtes. Què, qui, com, quan i per què. Ni tan sols el per què de les coses és prou per a nosaltres. En Societat Anònima sempre afegim una pregunta més. Bé, d'acord, i això és menester? Sí, perquè tenim la sensació que ens conformem amb tot. I enguany, en Societat Anònima, continuarem sense conformar-nos amb res. Les festes, els esdeveniments especials o les tradicions tenen i tindran una atenció destacada en esta casa. Només així podran veure, sense perdre cap detall, l'entrada de bous i cavalls de Segorbe, la moixeranga d'Algemesí, els bous a la Mar de Dénia o el trasllat de la Mare de Déu, tantes coses. Però és que, a més, enguany volem arribar molt més lluny, a escenaris i llocs on no havíem estat mai, i contar-los-ho tot, en directe, amb les millors imatges, amb els millors moments. Tinc una entrada reservada per a cadascun de vostès, així que no em fallen. Se perdió por el camino. Fort, fort, vaig fer-me fort, no m'importen els cops i va abrigar el teu cor. Fort, fort, camino en la foscor, perquè ja perdo la por. Estem decidits a potenciar el talent dels músics de la nostra comunitat. He jugado a imaginarme que tal vez tú quisieras regresar junto a mi lado. Conscients que som una plataforma ideal per a la difusió de la cultura, el que anem a acostar-los és el treball de solistes, grups, joves valors del món de la música. Prometo no olvidarte, buscarte por las calles. El ruido anula la voluntad, tras la tempestad la calma. Des de Club de So podran seguir la pista a bandes ja consagrades i fer un joc als que estan intentant obrir-se pas en el panorama musical. Que en 10 anys, en YouTube, la gent vega programes que es van fer a Canal 9 al 2014, 13, 15. Que cuando vaya zapeando no me pase no pase Canal 9 al siguiente canal, que me quede en Canal 9. Les etapes noves són complicades al principi, però bueno, si treballen bé i treballen amb la mateixa il·lusió, segur que va bé. Que los trabajadores vuelvan, que podamos ver a esos grandes profesionales que teníamos otra vez en la pantalla y que además nuestro pueblo se identificaba con ellos. Que es muy bueno que haya pluralidad y que se hable de todos los partidos y de lo que están haciendo sobre todo la gente, los partidos que están en el gobierno y también los que están en la oposición.
La llum és intensa i la veig perfecta. Sabem que estan pendents de l'oratge, del que diem, per saber si la situació marítima estarà moguda, de si arriben pluges fortes, de si arriba una massa d'aire freda i s'hauran d'abrigar, o de si farà sol i podran deixar el paraigua a casa. I agrair a tots els que cada dia ens faciliten les dades que fan possible la informació meteorològica, als que ens envien fotos, vídeos i tots els comentaris que diàriament en les xarxes socials fan possible que puguem editar la informació de l'oratge cada dia. Comencem nova temporada i estrenem una nova imatge que de ben segur els agradarà. Canviem per fora, però a l'oratge, com sempre, continuarem contant tot el que passa, tant si plou, com si neva, com si fa sol. Trobar-me una altra il·lusió, trobar-me al nostre cantó, trobar-me allà on em vaig criar. Créixer amb els meus companys, lliure de la realitat, viure amb la gent del meu voltant. Una llengua, moltes veus, una història al nostre dret, un dia per a unir la gent. Avui pots cridar, pots cantar, pots sentir-te millor. Riurem, viurem, unim el nostre món. Jo crec que no hem d'oblidar-nos de qui som, ser fidels a aquesta trajectòria de televisió valenciana, però continuar avançant. De fet, no devem ni tampoc volem deixar d'escoltar ni una sola veu. I és que si no, no fem bé la nostra feina i jo, el mateix que els meus companys, estem ací per a treballar per a la gent. La nova etapa que comença ara i en acabar este programa especial té com a objectiu que tots i cadascun de vostès es puguen sentir reflectits en la que és la nostra televisió. Que recorde un poquet eren els dibujos que feien o el babalà i tot això, no? Quan arribava del col·legi sempre me ficava a veure Bola de Drac i aquestes sèries que ens agradaven. No ha de faltar la honestedat, no ha de faltar la pluralitat, els treballadors no deuen de pagar els desficacis de les direccions i, sobretot, ha de ser un reflexe de la societat a la que vol representar i en cap cas pot ser una televisió del govern. Canal 9 está conmigo en todas mis etapas de los grandes momentos deportivos. I a voltes tanquem el grifo i no plou quan diuen que va ploure, però bé, llevant d'alguna circumstància, el temps, la veritat és que està molt acertat, cada volta més, i nosaltres necessitem que es millore utilitzant totes les tecnologies possibles perquè és esencial per al camp. Creo que empezar de cero, con positividad, con alegría, con honestidad, puedes conseguir una mejor tele, más limpia, más plural, más divertida. Cares amb galtes roges, traços vius, dibuixos sincers i lúcids. T'atrapen, no et deixen escapar. Continuem treballant a Dossiers, el programa de GA de la nostra televisió. Es contarem històries de valencians, valencians anònims, arrelats a la nostra terra i que seran protagonistes dels nostres documentals. Però també els valencians que han sigut protagonistes de la nostra història i de la nostra cultura i que ens han fet com som. Descobrim testimonis i mirem amb imatges històriques el passat per a contar la realitat del nostre entorn. En definitiva, recuperem la memòria col·lectiva. La vida està tan just tornar a riure, cridar al vent, sentir-nos lliures. La vida és desitjar tornar a nàixer, correr tot sol, sentir-te créixer. La vida és ser fred, tallant les cares, una llàgrima aixecar les galtes. La vida és entendre que he d'aprendre a viure. El que passa sí en la nostra economia, la societat, la salut, però també el món necessita un espai diari per a la reflexió. En el nostre canal de notícies treballarem en els debats a dos bandes, en els nostres a dos, amb experts que ens ajuden a reflexionar i a entendre'ns millor. Ho farem, com sempre, però en esta nova temporada volem fixar-nos especialment en les minories, aquelles persones a qui poques voltes es para atenció. A ells els posarem llum, càmera i micro, a partir de ja en els A2. Jo crec que seria molt important tornar a recuperar la llengua, el llenguatge, les diferents pronunciacions, lèxics, etc. de tota la comunitat. Yo creo que si algo tiene Canal 9 son grandes profesionales, hombres y mujeres, algunos que se han quedado fuera,
que son maravillosos también y que hay que intentar recuperar, que puedan otra vez ocupar puestos en la televisión valenciana. Veure a Canal 9 una programació infantil en valencià, que els xiquets i les xiquetes poguérem veure-la encantats de la vida. Que els diners públics s'utilitzaren bé per a aquests dos elements, per a servei públic i per a impulsar la indústria audiovisual, i que tinguera molta audiència, perquè seria reflexe de que cada vegada som més els valencians i les valencianes que creiem la necessitat d'un instrument públic al servei del nostre poble. Me gustaría que tuviera una programación más deportiva, que cubriera en general lo que es el deporte, ¿no? Busque una televisió entregada a la comunitat i buscant des de la persona del terruño a Grisolia. Televisió Valenciana continua apostant fort per la integració del col·lectiu de persones sordes, una informació de servici públic essencial que esta casa ofereix des de fa 20 anys. Notícies 9 Sords continuarà contant-los què passa a la comunitat valenciana, Espanya i al món a través de la llengua de signes i ho farà cada dia a la nit en 924. El programa Les Corts continua per a saber què passa i de què es parla al Parlament Autonòmic, per a conèixer un poc més els nostres polítics i saber com ens afecten les decisions que prenen. A més, enguany, amb les eleccions europees tocant a la porta, els mostrarem les institucions de la Unió, perquè ara, més que mai, les decisions que venen de Brussel·les són decisives per a l'economia d'anar per casa. A mí la tele valenciana, Canal 9, es que m'agrada tal y como está. Una agenda quizás de lo que va a haber este fin de semana, creo que estaría bien. Y me encanta es porque hablan en valenciano, entonces ahí voy comprendiendo el valenciano. Que nos agradará a todos. Con canales un poco para todos y diversidad, con programas de entretenimiento. Que la televisión sirviera como un motivo de formación, no solo de entretenimiento. Y con series, por ejemplo, de ficción y música. Más joven, más dinámica y que trate igual la información de otra manera. Yo la verdad es que sí que veo los informativos. Molta diversitat. Igual algún programa, no sé, más de actualidad, tipo pues los de buscar empleo y cosas así. Per als petits de la casa y per als majors també. De actualidad y no refritos, además. Generalmente neutra y sin politizar. Con eso ya me daba cuenta. Y sin publicidad, ya mejor aún. Aquestes peticions que es fa al carrer són les que hem tingut en compte per a la configuració de la nova programació de Ràdio Televisió Valenciana. Aquesta nit arrenquem amb una nova imatge que representa la il·lusió i l'entusiasme en què la nova Ràdio Televisió Valenciana i el seu equip humà han decidit arribar a tots els racons d'aquesta comunitat. Ho tenim molt clar. Volem que la nova programació siga servei públic, de qualitat, en valencià, pròxima i plural. Així cabem tots els valencians. Tot en nou. Canvien les coses, canvien les circumstàncies, però tot això continuarem fent-ho des d'ací dins, des d'este edifici construït fa un quart de segle per a donar-los un servici públic essencial. Des d'esta nit, des d'ara mateix, canvien els escenaris, canvien els decorats, canvia la imatge, però no la nostra intenció, contar-los la vida amb rigor i amb pluralitat. Allà dins ja ha començat la transformació. Sé que ens estimem més enllà dels plats que hem trencat. Sé que ens recolzem fins i tot quan perdem el cap. Que hi ha llum a la fi de cada túnel, que la renúncia no entra als nostres plans, que sense dolor mai no hi ha guany, que això sona estrany. Que acabem jurant sobre les ones navegant. Sé que ens estimem més enllà del que a voltes pot semblar. Sé que ho recordem per damunt del temps que va passant.
primavera, que fulles noves tornen a brotar, que sense estimar no es pot copsar ni alimentar. Este és l'aspecte de la nova televisió valenciana. A partir d'ara treballarem des d'ací, envoltats dels colors del Mediterrani i del triangle que ens ha d'ajudar per a no perdre mai el rumb. Continuem camí, amb memòria, professionalitat i il·lusió. Ningú com nosaltres es contarà el que passa al seu voltant. Nous programes i un nou enfocament. Confien, ho necessitem tots. No s'obliden mai que som la seva tele. Ah, i canviem de nom. A partir d'ara, Canal 9 és nou. Este lugar acabará contigo. Que lo hagan más deportivo y más ameno para la gente joven. Joven, más dinámica y que trate igual la información de otra manera. A partir de demà, l'informatiu Notícies 9 nit s'avança a les 8:30. Aquellos que hagan daño a los demás, asesinos, violadores, psicópatas, sádicos, llegarán a conocerme bien. Llamadme el Castigador. Iremos de cacería. John Travolta. Dijous a la nit, en 9, El Castigador.